ten el honor, per unanimidad, proposar-li que es digne nomenar fallera major infantil de l'any 2019 la candidata Sara Larrazábal Bernal. Escolta, soy Joan Ribol, alcalde de València. Dirte que eres la fallera major infantil de 2019. Muchísimas gracias. En primer lloc, donarte la enhorabona. Gracias. Anem a veure. Contamos un poc què estudies i on estudies i què és de la teua vida, un poc, perquè la gent vol saber un poc de tu. Vas al col·legi la Puríssima Franciscana de la Inmaculada i estudies sisè de primària. Molt bé. Conta'm-nos un poc més des de quan eres fallera. Soc fallera des que vaig néixer i m'agradaria dir-los a tots els xiquets i xiquetes que es facin falles i que puguen disfrutar aquestes falles. Molt bé. Escolta'm, unes paraules per acabar per a tot el món faller. Dir-les que espero que tots junts passem unes inoblidables falles 2019 i que els disfruteu al màxim. Perquè jo vaig a representar a València de la millor forma possible. Molt bé, bonica. Escolta. Mira, demà ens hem de veure així, com saps, hem de proclamar oficialment com a fallera, i en segon lloc, després passarem a veure't perquè vull donar una abraçada i per a felicitar-te directament. Moltíssimes gràcies. Vinga, fins ara. Adéu.